Hola Barcelona, hola bona gent de la ciutat. Començant les festes de la Mercè. I les festes de la Mercè, com sabeu, sempre han anat associades a l'alegria, al color, a les llibertats, a la democràcia, fins i tot. Va ser amb la transició del franquisme a la democràcia en què es va recuperar el color, l'afluència massiva, la participació, en què els ciutadans van ocupar el carrer i ens el van fer nostre per la Mercè, perquè abans era molt més discreta la cosa, molt més grisa, si voleu. Alguns diuen que l'estàtua que veiem aquí de la Mercè és una estàtua refosa d'antigues estàtues de defensors, insignes defensors del país, i és veritat, però també mirem-nos d'una altra manera. Quan mirem aquesta estàtua també estem mirant d'alguna manera l'esperit de Guifré el Pilós, o de Bernat Desclot, o de Ramon Berenguer I, figures insignes. Per tant, la Mercè també és moment de recuperació de les llibertats nacionals. És per això que aquest 24S, Diada de la Mercè, a Barcelona, és el pròleg ideal per després afrontar el 27S amb totes les garanties. I estic segur que no caldrà que baixi la Mare de Déu, la Mercè, a ajudar-nos. Nosaltres, el poble de Barcelona, el poble de Catalunya en general, sabrem transformar aquesta data en una data també festiva, de llibertats i de grans èxits nacionals. 27S, 3 dies després de la Mercè. Visca la Mercè, visca Barcelona, visca Catalunya.